Enguany la Duo Extrem d'Amposta estrenava format. La competició, que inclou una cursa a peu i bici de 44 quilòmetres, es va disputar en dos dies en lloc d'un. Enguany el campió d'aquesta modalitat va ser Albert Giné, amb el temps de 4 hores i 30 minuts, seguit per Víctor Hugo Fernández i Joan Lluís López. Una prova que volen consolidar i atraure més dones. El nostre objectiu seria consolidar-la, evidentment, i també, però a més, seria consolidar que és la Duo, el format de la Duo, que és avui la cursa de trail que es corre i demà que fem la cursa de BTT, de bici de muntanya. Llavors, la gent que fa la Duo, avui corre, demà fa bici, que són 44 quilòmetres, que transcorren per la Serra del Montsià i la Serra de Godall. L'objectiu nostre, que ens agradaria, més participants a la Duo i consolidar participants femenines a la Duo, que aquest any no en tenim. S'hi van disputar més modalitats. En el recorregut llarg de BTT va guanyar Eric Gil i Rosa Muixa, mentre que en la distància curta es van imposar César Boix i Eva Sanz. Entre ahir, els guanyadors van ser Albert Giné amb 2 hores i 11 minuts i Marta Paulino amb 2 hores 49. Els van acompanyar al podi Míriam Martí i Georgina Oliver, i en homes, Aitor Tomàs i Ramon Curtó.